Bon dia a tots. Gràcies a l'Escola de Tàrrega i al Departament d'Agricultura per haver-nos donat la possibilitat d'exposar una mica qui és el que nosaltres, amb el nostre nivell professional particular, hem fet en el sentit de l'emprenedoria agroalimentària. M'han demanat, com a tots, que parlem de nosaltres. O sigui, ho dic perquè no és que hi hagi un ànim de protagonisme, però sí que en el meu cas m'autoutilitzo com una mica de fil conductor de les diferents empreses agroalimentàries, de fet la primera no, de les diferents empreses agroalimentàries que veureu que van enllaçades en el temps. No? Llavors jo dic una mica el títol més reencarnat, en el sentit que veureu que vinc d'un món que no té res a veure ni amb la pagesia ni molt menys amb la carn, i en canvi en aquests moments estic absolutament vinculat al món de la carn. Llavors aquest reinventat us l'explico una mica en forma de cronologia. Jo de fet fins fa molt poc, fins l'estiu del 2010, estava vinculat al món de l'arquitectura i de l'enginyeria. Jo de formació sóc enginyer de camins i de fet una mica el que he fet és enginyar el camí, perquè les circumstàncies, com veureu, no acompanyaven, i per tant el que vaig fer va ser enginyar una mica el camí per mirar cap on havia d'anar personal i professionalment. Es donen dos factors paral·lels a la meva vida que fan que arribi on sóc ara. El primer és que el totxo i l'asfalt, per dir-ho així de ràpid, peten. Com sabeu, amb la bombolla immobiliària per un costat, amb la crisi retallada d'inversions públiques amb el sector de les obres públiques, evidentment la feina que jo fins llavors feia, com aquell qui diu, quasi que desapareix. En aquest mateix moment, aquests finals de 2010, jo havia passat a viure al Mas La Carrera. El Mas La Carrera, que el veieu aquí, és un mas situat a la Vall d'en Bas. És un mas on durant quatre generacions la família, que de fet és la família de la meva dona, perquè jo em caso amb la filla gran d'aquí, i decidim arreglar-nos la part de dalt. Obrim aquest finestral i ens anem a viure aquí. De manera que passem a conviure sota un mateix teulat quatre generacions, les quals han estat sempre dedicades a la vedella de pastura. La vedella de pastura, pel qui no estigui situat, vol dir que els animals, els vedells que van nascent, van al darrere la mare fins als 6 mesos, l'acompanyen, estius a pastura al Pirineu, els hiverns les acostem més cap a casa, i a partir d'aquí, aproximadament als 6 mesos, és quan els desalletem i els acabem de donar un engreix i un ensitjat de blat de moro. O sigui, fem un procés, traiem una carn bovina, una carn de vedella, que té un cert valor afegit. Llavors, jo des d'aquesta finestra, el que veig és que això no té continuïtat, perquè les dues filles de la casa, la meva dona i la meva cunyada, professionalment han anat per altres camins, que no són el de continuar l'explotació, i per tant, el meu sogre, si d'aquí 7-8 anys es jubila plena, no té continuïtat, una cosa que per altra banda, a nivell local, és una carn que de sempre ha tingut molt de prestigi, la carn de casa, del Mas La Carrera. En aquest sentit, decideixo provar-ho, es donen aquests factors a la vida i decideixo provar-ho. Amb la qual cosa, me'n vaig a l'IES de la Garrotxa, a cursar, faig 4 assignatures de la branca d'agrària, que era el professional abans. No les faig totes perquè ho vull compaginar, en començar a treballar, tinc l'edat que tinc, per tant vaig cara a barraca i diem-ne que m'inscric a les assignatures que m'han de portar realment aquesta formació que jo no tinc. Començo a treballar, m'acullo també a la incorporació com a jove agricultor i a partir d'aquí veig que la feina a pagès, en el meu cas en la ramaderia extensiva, també intensiva, quan fem l'engreix, però el que és la vedella de pastura, home, és un món, el que diu el tòpic, sacrificat, esclar que és sacrificat, no? Però també és un món idíl·lic, és un món de gran connexió amb la naturalesa, i em començo a preguntar si realment, de moment, com aquell qui diu, vaig ajudar, jo ho porto al meu sogre, jo ho vaig fent, però una mica per deformació professional, em pregunto si és veritat el tòpic que és una forma de vida. O sigui, quan diuen, no, és que això és dissabtes, diumenges, és sacrificadíssim, aquí, si comptes les hores, no surt res, això has d'estar implicat ja no només professionalment, sinó personalment. I d'alguna manera comencem a gestionar-ho professionalment, comencem a separar a nivell comptable el que és família i el que és empresa, perquè com sabreu, a la majoria de cases de pagès tradicionalment tot es porta bastant replegat o bastant junt. Comencem a identificar quines són les nostres línies de negoci, quan fem serveis a tercers no és el mateix que quan engreixem vedells que hem comprat en altres explotacions o quan engreixem vedells que neixen del nostre ramat o quan fem alguna altra activitat que forma part del nostre negoci natural, com a casa de pagès, identifiquem quines són i les comencem a analitzar.
Quina és la conclusió? Doncs la conclusió és que realment és veritat el tòpic. O sigui, si tu el que vols és, com nosaltres hem fet durant tot un any, comptabilitzar totes les hores, posar-hi un preu, com si els haguessis de pagar realment, no? Com si tu fossis doncs, una indústria que pagues unes hores que es fan. Analitzes les diferents línies de negoci, t'adones que realment no és rendible. O sigui, si tu vols comptar totes les hores que hi dediques i posar-hi un preu, no és rendible. Ja no et dic si a més doncs, hi treus la subvenció. Aquí tenim subvencions per diferents línies, amb les polítiques europees, a través de la PAC, etc. Depèn doncs, si tens terres, no tens terres, el company doncs, de l'Eduard doncs, amb el tema de la llet els hi ve per unes altres vies, però existiria això sense les subvencions? Doncs no, entens per què se subvenciona. I per què no existeix? Doncs perquè és molt complicat. Si fas lo normal, és molt complicat sortir-te dels preus de llotja, per dir-ho així. O sigui, nosaltres, en el nostre cas, doncs, per exemple, la llotja de Binèfar ens marca el preu de la carn. I faràs una mica cap aquí, cap allà, però allò et mana. I per tant, doncs, tens això, tens els preus dels cereals, i estàs en un món, ells tenen el preu de la llet, estàs en un món molt encotillat, no? Llavors, jo, amb els que estem implicats doncs, en l'empresa, al Mas la Carrera, doncs decidim portar en paral·lel dues vies. Dues vies per lluitar contra això, contra el fet doncs, que el negoci en si com a tal doncs, poca rendibilitat té i per tant poc futur. La primera estratègia és crear valor afegit real. No valor afegit, tothom parla de valor afegit, però que sigui valor afegit real. I la segona estratègia és arribar al consumidor final. Això ho podem fer de dues maneres. Una és directament nosaltres, l'altra és vinculant-nos a empreses dels següents escalons de la cadena alimentària. Després ho veureu. Comencem pel primer. Crear valor afegit real. També per la formació professional, és a dir, com a enginyer, com a vinculat a arquitectura i enginyeria. A pagès, sempre, cada any, hi haurà menys diners, més diners, però sempre es van fent doncs, reformes, petites inversions, ara aquest cobertet, ara el que sigui, no? I això em sento doncs, també molt, m'agrada molt la presentació que has fet, també que anava molt en aquesta línia. Si igualment has de gastar uns diners cada any, tingues almenys un horitzó, un projecte final, encara que sigui una mica utòpic, on tu vols arribar, no? I que cada una d'aquestes inversions que facis cada any, quan puguis, és igual, el ritme te'l marcarà doncs, com vagi el negoci, les circumstàncies econòmiques, però que cada una sigui una mini fase d'aquest projecte al qual tu vols arribar, que no siguin coses penjades, pedaços, almenys que vagis tendint a el que vols fer. Nosaltres en aquest sentit vam dissenyar doncs, un projecte de granja d'engreix de bestiar de carn que fos doncs, sostenible, integrat en l'entorn on estem i que fos molt enfocat també a que fos visitable. I per què? Doncs perquè nosaltres enfront, doncs, en canvi de el que pot passar doncs, en altres sectors, en mons més industrials, alimentaris, doncs, la nostra realitat és això, és realitat. O sigui, nosaltres mai tindrem els recursos que poden tenir altres quan de teatralitzar, no? La indústria, te refereixo, per exemple, a la indústria càrnica, no? Que moltes vegades teatralitza una sèrie de valors. En el nostre cas són veritat, ho són encara que no ho vulguem. Llavors, el que hem de fer és obrir les portes, jo entenc. O sigui, ara està molt de moda doncs, el quilòmetre zero. Jo entenc que tant de moda està el quilòmetre zero, o sigui, que el producte no viatgi, com que la gent està disposada a anar a l'altra punta del món per viure experiències. Per tant, fem-los venir, fem-los que coneguin el nostre producte amb l'arrelament a aquell lloc, en el seu context. Això és la nostra potència i el que jo crec que doncs, és un dels punts que hem d'explotar. Què més podíem fer? Vam pensar, tenim la millor qualitat de carn que podem tenir. La vedella de casa sempre ha tingut un prestigi, és el que s'ha explicat, vedella doncs, de pastura, després ho explicaré, de races càrnies franceses i de la Bruna també, però i engreixada amb sitjat de blat de moro, que això també li dona doncs, unes característiques diferencials. Però mirem a veure què podem fer. La famosa carn infiltrada o marbrejada, que fa aquests batejats de greix, seria una mica l'equivalent doncs, del porc ibèric en el sector del porcí. Això és doncs, una carn, un exemple de carn marbrejada, com podria ser, per exemple, l'extrem de la carn de Wagyu, de Kobe, o la carn japonesa, amb vedella parlo. Aquesta carn, que aquí s'ha anat posant de moda com a carn de Nebraska, o hi ha alguns restaurants que ofereixen la carn de Nebraska. Nebraska és una regió dels Estats Units d'Amèrica, on el que tenen simplement és Angus i Hereford, dues races càrnies, ara han anat deixant estar la Hereford i han anat tendint a centrar-se més en Angus, i aquesta raça que genèticament ja et proveeix aquest batejat de carn d'una forma important, o més important o més notable que altres races, a més si l'engreixes amb blat de moro, doncs encara acabes de potenciar més aquest fet. Ells allà, la manera com ho engreixen, el blat de moro que utilitzen és el subproducte de la indústria del metà. No té res a veure amb agafar els camps de blat de moro que veieu doncs, de l'Eduard a casa seva, després veureu els nostres, trinxar la planta i utilitzar-la doncs, com a primer recurs per alimentar el bestiar. Allà és un subproducte.
A més a més, doncs, als Estats Units, aquesta carn l'has de fer venir d'allà. Ja, imagina't doncs, el tema de la petja de carboni, no? Vingui per mar, vingui per aire, doncs aquesta carn vol dir que de quilòmetre zero poca cosa. I a més, doncs, si ja pensem que als Estats Units doncs, fins a certs nivells estan permeses doncs, les hormones de creixement, el clenbuterol, coses que aquí, doncs, si això sortís al diari, se'ns hauria acabat la feina els que ens hi dediquem. No? Llavors, una mica la idea, diem, aquesta carn de Nebraska, nosaltres la podem fer ben feta i que sigui d'aquí. No? I amb això ens posem. En aquest sentit, doncs, què veiem? Que tenim el blat de moro. Nosaltres, això són els camps de davant de casa, que veiem el pivot, estem, doncs, us ho he dit, doncs, a la vall d'en Bas, que és el Puigcercal. I per tant, doncs, estem en un lloc en què tenim un clima privilegiat, molt plujós, probablement inclús una mica més plujós que la teva zona, tot i que també l'hem de complementar amb rec. I per tant, el blat de moro ho tenim. En quant a races, el que us deia, nosaltres sempre a casa han predominat, o que predomina per aquí a la zona, que és la influència de les races franceses. Charolais, Gascó, Llemosí, Blonda i també la Bruna, i algunes altres. Però vull dir, sempre hem anat amb aquesta tipologia de races. Decidim apostar per l'Aberdeen Angus. I què fem? El que fem és que ens anem a Escòcia, a Perth, a prop d'on hi va haver-hi la batalla d'en Braveheart. Doncs allà és on hi ha la Stirling, això, a Perth és una ciutat que hi ha al costat de Stirling, entre Edimburg i Glasgow, doncs allà és on hi ha la seu central de l'associació de l'Aberdeen Angus Cattle Society. Llavors d'allà pengen totes les associacions mundials que hi ha, l'americana, la canadenca, l'australiana, que són les més potents, però l'alemana, la portuguesa, la que sigui. No? Llavors ens anem allà dalt, al meu sobre jo, ens presentem allà i entrem en contacte amb aquesta gent i aconseguim, doncs, poder portar els animals angus aquí, animals, diguem-ne, vius, l'altra opció hauria estat portar genètica, nosaltres decidim portar animals, en aquest moment les dues compres que vam fer doncs, van acabar sent 4 toros i 12 vaques, i bàsicament ens anàvem a gastar els diners de la meva incorporació, o sigui, jo, què destino jo a la meva incorporació? Home, doncs entrar a dintre de carrera d'en Bas Societat Limitada, i llavors carrera d'en Bas Societat Limitada compra els animals, que té el camí traçat. Allà dalt ens adonem que si en lloc d'anar a comprar un ramat de 30 o 40 animals i anar per una línia més comercial, doncs veiem aquell món com funciona, els números que es mouen, la diguem-ne, doncs, la professionalitat que tenen, en un sentit molt britànic, doncs, aquesta associació, tal com està doncs, constituïda, com funciona, una cosa bestial, no té res a veure, en tots els respectes, amb altres associacions de boví de carn, parlo, perquè el boví de llet sempre ha estat més professionalitzat en aquest sentit genètic. Llavors el que fem és, en lloc de comprar 40 vaques, en comprem la primera compra 8. I què fem? Doncs el que fem és menys animals, però de les genètiques més prestigioses, els que s'han escampat doncs, arreu del món, fem de les ramaderies més prestigioses d'allà, i que són Netherton, Cardona, Rawburn, entrem en contacte amb aquesta gent, fem un grupatge i portem un camionat doncs, cap aquí. Aquí ens arriba doncs, en Mr. Administrator, aquest toro doncs, és net del que ha estat 2 anys seguits el millor toro angus del Canadà, per fer una idea, per tant, són bestiar doncs, de primera categoria, no? I comencem doncs, a percebre la satisfacció de dir que estàvem, mai ens havíem fixat en els animals en el sentit de mitificar-los, no? Per dir-ho així, inclús, i en canvi doncs, comencem a percebre aquesta satisfacció de treballar amb animals de primera línia mundial. En aquests moments doncs, nosaltres, ja us dic que això és relativament recent, perquè això és cria natural, per tant, penseu doncs, que d'aquí uns quants mesos tot just sacrificarem els primers animals per carn. En aquest moment el que sí que hem vengut ja doncs, són uns quants toros a nivell d'Espanya doncs, per gent que vol començar, perquè ara s'ha anat agafant amb embranzida el tema de l'angus, gent que vol iniciar doncs, amb angus la seva explotació, hem vengut alguns toros, estem doncs, també venent embrions, el que us deia, fem doncs, també genètica, dosis de semen, etc. A partir d'aquí doncs, decidim que ens hem d'anar a comunicar millor, no? I creem una web, la web del maslacarrera.cat, doncs què pretén? Doncs pretén traslladar la idea aquesta de que en un mateix lloc, en aquest cas el Mas de la Carrera, no? Doncs poden conviure amb respecte i amb simbiosi, perquè uns es necessiten els altres, les persones, els animals i la terra. Aquests són els capítols de la web. Si us fa gràcia doncs, entrar-hi, doncs veuríeu una mica el que fem a casa, no? Tant a nivell personal com professional. Explorem també, evidentment, altres formes doncs, de comunicació. O sigui, perdem una mica la por, anem a dir, si el que fem doncs, volem que estigui bé, doncs hem de traslladar-ho, no? Jo crec que evidentment, tothom sap que el màrqueting fum, o sigui, el màrqueting que no té un bon producte al darrere, doncs no s'aguanta. Però al revés, tampoc. O sigui, un bon producte, si no l'expliques, tampoc arribes enlloc, no?
A partir d'aquí, doncs, introduïm altres activitats, el que us deia, en l'excusa o en l'entorn del mas, hi ha altres activitats que tu pots anar generant, que evidentment seran sempre sota el paraigua de la vedella, que és el que et dona prestigi, i seran més anecdòtiques, però són altres coses. I en aquest sentit, doncs, vam iniciar també doncs, la cria de Border Collie, del gos Border Collie en pedigree, ara hem entrat doncs, també en tema de cavalls àrabs del Pure Spanish. Som una colla de gent, som quatre generacions, ja els cunyats, ja, i en fi, un té una debilitat per un cos, l'altre per l'altre, i tot l'entorn del mas doncs, és el que anem entrant. Passem a la segona estratègia. La primera, crear valor afegit real, que és el que pretenem. Ens podrem equivocar o no, però apostem per això. La segona estratègia és arribar més al consumidor final, el que us deia. De la manera que, hi ha dues maneres. O sigui, una és, tu directament, arribes al consumidor final, tu ets el que acabes venent, allò, el que s'ho acaba menjant, en aquest cas la nostra cara, o bé et vincules amb altres empreses. Nosaltres, la nostra comarca de la Garrotxa, hi ha una empresa que en aquest sentit és un exemple paradigmàtic, és la cooperativa de la Fageda, que suposo que coneixereu pels iogurts. No? Ells què fan? Ells tenen una, tot i que va néixer com a empresa de jardineria, i deixant estar el seu caire social, ells són una granja de vaques que el que decideixen és doncs, que és una línia ben respectable, també la de vendre a la gran indústria, com feu molta gent. Però altres doncs, aposten doncs, per crear un producte que arribi fins al final. En aquest cas, ells, doncs, iogurts, els hi va molt bé. I a més diversifiquen gelats, melmelades i altres coses doncs, que hi ha en ment. Llavors jo el que miro és, escolta, el que dèiem, no? Com aquell qui diu, mateix territori, no diria mateix sector quasi, però sí, i mateix inquietud, això sí, ens hi associem. Nosaltres en aquest moment doncs, som socis del Mas de Carrer, soci de la Fageda, els hi portem tota la part agrícola i ramadera, tenim la recria de les seves vaques a casa, nostra, i els hi engreixem el que no va per recria, el que no va per futures vaques, llet, iogurts, doncs els hi engreixem a casa i nosaltres ho venem com a carn. Nosaltres a pagès, el que us deia abans, acapel·lant una mica els nostres valors, o sigui, si fem la feina ben feta, tenim uns arguments reals i de pes que la indústria els està anhelant i els està envejant perquè no els té i en canvi veu que la societat els està demanant a crits, no? Nosaltres tenim tota una sèrie de valors, de valors en el sentit doncs, de quilòmetre zero, de tradició, de benestar animal, que és tot el que es va sentir aquests tòpics de moda, que nosaltres és que els tenim d'una manera real, això és el que ens ha de fer treure pit, no? Els anuncis que fan aquesta indústria agroalimentària potent, si els heu vist, doncs, parlen de tradició. Nosaltres, doncs, a casa, aquest és el meu sogre, aquell és l'avi, per tant, la tradició és que ja és d'una forma evident i intrínseca, no? Quilòmetre zero, doncs, diu qualsevol collim patates al camp del costat de casa. Parlen també, doncs, de benestar animal. Vosaltres sabeu com cal cuidar i estimar animals, animals per poder arribar a obtenir doncs, fotos d'aquest estil, o com aquesta. Això era la fira de Sant Lluc d'ara fa una setmana. O sigui, nosaltres, aquest per exemple doncs, és en Quicksilver, que és un dels toros emblema de casa, és un animal de 1.040 quilos de pes. Doncs, un animal que si tu estàs amb ell, tu el cuides, tu el cries, escolta, aquest animal li puixes a cavall, en algun sentit de la paraula. Això la indústria l'ha de teatralitzar. Per tant, aquests són valors que nosaltres crec que hem d'explotar. Nosaltres sempre hem vengut a casa, hem estat molt vinculats a la cooperativa de Vall d'en Bas i a través de les agrobotigues Verd Tallat de la cooperativa de Vall d'en Bas hem vengut la nostra vedella de pastura. Llavors, en aquest sentit, jo a finals del 2011, amb aquesta inquietud d'arribar més al client final, m'ofereixo a la cooperativa per gestionar la carnisseria i d'aquesta manera doncs, poder jo transmetre al client final aquests valors de la meva carn, però que també m'hi acompanyin en el camí els altres ramaders de la Vall d'en Bas o els altres que fan altres carns. I això doncs, fa, vaig una mica ràpid, ja suposo que vaig molt mig de temps, creem una nova imatge dintre la cooperativa, ja fem doncs, safates amb atmosfera protectora de la carn, doncs, incloem el logotip d'origen, la vedella amb el logotip de la carrera de casa, però doncs, el porc del Mas Obert, el xai d'armat català de Tortellà, el pollastre de pagès de Sant Feliu de Pallols del Sesquer, etc. Tots aquests socis cooperativistes doncs, els posem a dintre aquesta estratègia i creem això. Això ho vinculem doncs, a una campanya publicitària que és doncs, orgullosos de vosaltres, fixeu-vos doncs, les mirades tant dels animals com dels productors, és el que us deia, o sigui, no cal anar a fitxar grans actors per fer això, són realment, o sigui, altre cop el meu sogre, en Jordi del Mas Obert, en Silvestre de Tortellà, l'Anna Maria del Sesquer, els hi demanes, els hi presten, i en fi, els seus animals, és la seva feina natural. Per tant, això és el que podem anar explotant, no? Això ho portem en alguna fira amb gran èxit, i de fet,
no només això, però sí que amb altres mesures de gestió interna doncs, vam aconseguir l'any 2012 doncs, girar els números de l'obrador de carnisseria de la cooperativa, passant de ser una secció que els últims exercicis havia tancat en negatiu, tancant en positiu. Per tant, si més no, això no ha restat, diguem-ho així, no? Jo crec que segur que ha sumat. Llavors, a principis d'aquest any 2013, jo ara la cooperativa ha assumit la gerència. Diguem-ne, doncs, després de passar per la l'obrador de carnisseria, doncs, llavors he assumit la gerència, el que també doncs, m'ha permès doncs, extrapolar aquesta filosofia de donar la cara doncs, a una altra campanya que entré fa uns mesos, que és el Soms de la Terra, no? Soms de la Terra, i tu, apel·lant una mica doncs, a aquest sentit, aquell és el vicepresident, en Ramon de Can Gingí, un dels productors importants de patata canavec de la Vall d'en Bas, en Pere de les Pomeres, que va introduir la Poma Golden als anys 60, va ser pioner, en Genot de la Canya ens porta les seves verdures i hortalisses, el flaquer, els hostalets, etc. No? Recentment, en presència del conseller Pelegrí, que abans era aquí, d'en Domènec Vila, el director general, doncs com que no evidentment jo, sinó els que hi havien en el seu dia, l'any 93 doncs, vam ser els pioners en el tema del concepte d'agrobotiga, doncs ens van concedir ara en el nou reglament doncs, ser els primers acreditats en venda de proximitat. Venia a penjar el cartell, diguem-ne, hem set els primers, les agrobotigues verd tallat de la cooperativa de la Vall d'en Bas, els primers on s'ha posat aquest logotip. Per tant, arribats a aquest punt, nosaltres, com a mas de la carrera, doncs ja hem aconseguit, diguem-ne, posar doncs, la nostra vedella en noms i cognoms fins al client final a través de les agrobotigues. I no només nosaltres, sinó que ens hi acompanyin altres socis cooperativistes productors de carn. Podem anar més enllà? Home, amb això col·loquem 2-3 vedelles a la setmana i a la carrera doncs, en fem 12. Per tant, tot aquest anel, doncs, bueno, al final, no deixa de ser un percentatge molt petit. No? El 25% del nostre bestiar va per aquí, l'altre 105%, jo potser a vegades em menjo i ho sé, i a vegades doncs, se'n va amb carregaments cap al Líban o se'n va on sigui. No. Ho intentem fer més ben fet que una mitja estàndard, però en canvi doncs, no entraríem un rèdit, o si més no entraríem el rèdit de la satisfacció de saber que el qui s'ho menja sap que és nostre. No? Per tant, aquest anar més enllà, aquí neix Base Alimentària. Base Alimentària és sota la marca comercial Natrus. El que fa què és? Nosaltres teníem clar que per acabar de vendre aquesta producció, per exemple, el que fa gent doncs, de vendre per internet, això té un problema. Té molt de mèrit el que ho fa i és una via molt aplaudible. Però sí que té el problema de que la vedella per si ja té un especificament complicat. No és com un xai que quasi tot va a la brasa i d'una família se te'n queda mig o se te'n queda un. Una vedella, com ell diu, si tens diverses famílies, has de fer lots, tothom voldria filets, entrecots, en canvi ningú voldria doncs, daus per fer fricandó o carn picada, o per tant has de fer lots que hi hagi una mica de tot, perquè així no et treus l'animal de sobre. Llavors nosaltres en aquest sentit el que fem és dir, per què no separem les peces nobles, filets, entrecots mitjanes i el xurrasco que és de mal desfer, i això ja ho tenim venut sense sortir al despatx, com aquell que diu, això és fàcil, menys fins ara és fàcil, i de la resta en fem una hamburguesa d'alta qualitat. No? I això és el que fem, traiem una hamburguesa, això és un projecte que s'està desenvolupant en aquest moment, no està ni al mercat, i traiem doncs, una hamburguesa en què doncs, hem dissenyat un mètode, que és un mètode que sembla molt obvi, però jo crec que no és gens, i en canvi t'aporta doncs, molts avenços. El mètode consisteix en que si nosaltres objectivament demanem a la població, féssim una enquesta i demanéssim a quin producte donen més valor organolèptic, sobretot, i de valor en general, si a una bona llangonissa de pagès, però bona de pagès, si no vol dir que tota llangonissa de pagès sigui bona, però una bona llangonissa de pagès o una bona llangonissa industrial, la majoria de gent, i això està estudiat, valora millor la versió de pagès. Per tant, per què passa això? O sigui, si nosaltres comparem en paral·lel els dos processos, l'artesanal ben fet i l'industrial ben fet, en quin punt es perd cadascú? No? Perquè també en sentit contrari, jo sempre posaré abans el mal foc doncs, que una hamburguesa de Campo Frío no tindrà traces, no tindrà res de listèria, que no pas doncs, d'una carnisseria petita com pugui ser la nostra, en què toco fusta, mai ho hem tingut i espero que mai ho tindrem, però evidentment les condicions no són exactament les mateixes. Una indústria alimentària sembla que vagis a buscar l'ET. Per tant, en quin punt es perd cadascú en aquest procés? No? I això ho hem comparat i això ens ha servit doncs, per idear doncs, una màquina inclús diferent de formar aquestes hamburgueses, tot un procediment, i això ens permet doncs, que hi guanyin els dos. O sigui, la indústria alimentària augmenta la qualitat del seu producte i el petit pot jugar una divisió que fins ara doncs, com aquell qui ho tenia prohibida, perquè el petit també ha de poder vendre, també ha de poder arribar a les avantatges doncs, de la gran distribució i de la producció industrial. No? Per tant, es tracta d'aconseguir un producte que no perdi les característiques de la versió artesanal i en canvi el puguis produir en versió o en sentit empresarial. I això és el que hem fet a Base Alimentària. Base Alimentària doncs, ha unit amb la carrera
amb Noel, que és una altra empresa d'indústria càrnica de la comarca, amb la cooperativa de la Vall d'en Bas, i d'aquesta manera, doncs, aprofitant els punts forts que suma cadascú, doncs, desenvolupar aquests productes càrnics del valor afegit. I això ho fem aprofitant una nau en desús al recinte de la cooperativa de la Vall d'en Bas, que el transformem, doncs, ara ja el projecte, doncs, està redactat, i el transformem, doncs, en un obrador visitable, que aquest obrador, doncs, el que fa és que a través d'un passadís de vidre permet anar veient, sense vestir-te de blanc, aquesta és la idea, doncs tu transcorre lliurement, doncs vas veient el procés en què, doncs, la Canal de Vedella és transformada en una hamburguesa d'alta qualitat, a mà esquerra, el mateix fet que a mà dreta vas veient, doncs, l'enclavament paisatgístic bestial que tenim a la Vall d'en Bas, amb el Pirineu, amb les viles del Mallol, amb les vaques pasturant aquí, amb el Puig de Calma, etc. Doncs una mica puguis percebre aquesta realitat, doncs, de l'arrelament al territori, no? I això, doncs, una mica és el que pretenem, que tant el Mas del Carrer com, evidentment, doncs, altres ramaders de la Vall d'en Bas, de les nostres contrades, doncs, puguin derivar el seu producte cap al client final, però puguem-li traslladar aquests valors, doncs, de la feina ben feta i de l'arrelament a un territori. Això, diguem-ne, és el que jo crec que és l'orgull, quan es parla de l'orgull rural, aquest és l'orgull rural que jo d'alguna manera, doncs, defenso que és el que hem de treure pit i que ens ha d'ajudar, doncs, a això, a professionalitzar-nos i a poder tirar endavant. Res més, doncs, moltes gràcies.